El balanç social és un projecte que neix el 2007 des de la necessitat de fer visible els valors de l'economia social i solidària i les empreses que estaven posant a la pràctica aquests valors per fer activitat econòmica. I des del 2007 fins avui, clar, són 10 anys i ha evolucionat molt, no? Avui podem dir que tenim una eina tecnològicament molt potent i que bàsicament el que permet és a l'empresa accedir a l'aplicació, reportar una sèrie de dades ambientals, socials i de bon govern i obtenir un informe, una infografia amb gràfics i tal que li dona els resultats del seu balanç social per cada any, per cada any que l'elabora. Jo crec que les empreses poden tenir diverses motivacions. La primera és si tu creus que ets una empresa que estàs fent, que t'estàs desenvolupant la teva activitat empresarial, econòmica, tenint en compte tota una sèrie de criteris i valors que tenen a veure amb l'ambiental, que tenen a veure amb lo social, amb la participació dels treballadors, amb temes de paritat i de gènere. Si tu creus que això ho estàs fent bé, fes el balanç social perquè et permetrà visibilitzar-ho, permetrà donar visibilitat a tot això que estàs fent bé. Jo crec que això és com una mica la motivació principal, i l'altra també és, si tu tens ganes de contribuir en un àmbit de transformació socioeconòmica per intentar fer que no només la teva empresa, sinó que el conjunt de l'economia sigui més igualitària, sigui més democràtica, sigui més justa, si fas el balanç social contribueixes també a fer més gran aquesta massa d'empreses que es comporten des d'aquesta lògica. Llavors, el balanç social, una de les grans potes que té, a part de ser una eina de gestió interna per a les empreses, té tota la part de ser la clau d'entrada al mercat social. És a dir, nosaltres a Catalunya tenim, des de la XES estem desenvolupant l'estratègia de construcció del mercat social, i bàsicament és la idea de crear un espai econòmic, un espai de circulació econòmica on tots els agents internalitzen els valors de l'economia social i solidària. Llavors jo com a consumidor sé que quan consumeixo una empresa de mercat social m'assegura que compleix uns estàndards. Llavors l'eina que verifica que aquests estàndards s'estan complint és el balanç social. Per tant, a part de ser una eina de gestió interna i de visibilització del compromís de les organitzacions, és una eina també en clau de sector com de vigilar que els criteris de l'economia social i solidària es compleixen.